El 2006 ens vam trobar que s'havia redactat un pla director que afectava a tota la zona d'Igualada i els entorns. La planificació preveia que pel 2026 la població de la Conca d'Òdena es havia de duplicar. Això volia dir construir la mateixa superfície d'Igualada i dels entorns, una altra vegada en un lloc que actualment és un mosaic agroforestal que es dedica bàsicament a la producció agrícola, però és un espai viu on hi han repartides com unes 60 masies, moltes de les quals encara estan actives i treballant el territori d'una manera bastant sostenible. Llavors, el Pla Director Urbanístic de la Conca d'Òdena de l'any 2008 el que feia era intentar coordinar el creixement d'aquests diferents municipis, no? I per això el pla transcendia a Igualada, entrava a Òdena, a Montbui. En principi, el pla és un instrument de planificació urbanística supramunicipal en el que doncs, preveu pels futurs creixements, és a dir, no estem parlant en present, estem parlant en futur. Però sobretot la concepció que tenia era de coordinació. Un cop aprovat el Pla Director Urbanístic, els ajuntaments no tenien l'obligació de créixer. El Pla Urbanístic deia, tu podràs créixer aquí i no podràs créixer aquí. Si has de créixer, fes-ho aquí d'aquesta manera, però no t'obliga. I les previsions de creixement que recollia el Pla Director estaven basades justament en els 3 anys de màxim esplendor de la bombolla immobiliària. Per tant, era un creixement desbocat, gairebé creixement, perquè el negoci era aconseguir fer un creixement abans de que es produís. Perquè a Barcelona, segons la premsa, hi ha més de 60.000 pisos buits. Creu que s'hauria d'intentar normalitzar aquesta situació de 60.000 vivendes buides abans de construir o de planificar la construcció de milers de vivendes més? Ens equivoquem si plantegem la qüestió com la planteges tu no és, jo crec que està mal plantejada. És a dir, no es tracta de solucionar els problemes de Barcelona. És que el pla diu que les previsions, però el pla, el seu punt inicial, diu que les previsions són per a descongestionar l'àrea metropolitana de Barcelona. Nosaltres, a veure, Barcelona pot viure sense la noia, eh? Vull dir, no es necessiten. Ara la noia ha de créixer i la noia ha de millorar la seva infraestructura econòmica i de comunicacions. Vull dir, creixem per nosaltres, no creixem pels altres. No, això és un plantell pervers que estàs fent tu. Això és el que ens estranya, perquè el pla director cita textualment que el pla està desenvolupat per descongestionar l'àrea metropolitana de Barcelona. No, espera, hem de preguntar. El pla director de la Conca d'Òdena el 2008 estava molt marcat per certes infraestructures territorials, especialment l'eix transversal ferroviari. És una línia de tren que passa pel nord de la Conca d'Òdena. Aquest traç ferroviari és el que et marca que el creixement més important de la Conca d'Òdena estigui situat al nord. Algú ens ho va dir, jo no recordo ben bé qui era, ens va dir, ull, que hem mirat uns plans que per aquí a casa teva, tant per aquí a casa teva com per d'altres masies, com la de dalt a Cal Barrap, per exemple, aquí en passàvem bé el trenc pel menjador, vull dir, per dintre casa, ho travessava tot. I ens diu, ostres, això no pot ser, no ens han avisat, no ens han dit res. Vam anar a preguntar a l'Ajuntament, l'Ajuntament d'entrada ens deia no en sabem res, no. Fins que després, al cap d'uns mesos, nosaltres, els veïns, i anar insistint, ens van dir que sí, que hi havia alguna cosa, que només era un projecte i tal. Em sembla que va ser, ho vam veure publicat al diari, jo no en sabíem res, almenys jo no en sabia res, i vaig quedar esgarrifadíssima. Bueno, doncs afectàvem totes les terres de per aquí, amb tot el veïnat, i que ho trinxaven tot. Queda tot trinxat, entre naus, entre tot el que volen fer. O sigui, que ja no hagués quedat món de pagesia ni terra. Ningú ens informava, ningú ens deia res. Ens pensàvem que aquí hi havia gat amagat, no? I que hi havia interessos ocults i que realment doncs, algú se'n beneficiava. I aquí miraven que la desinformació fos l'eix vital, no? I que la gent pot anar-la enganyant una mica. I d'aquesta manera, doncs, alguna persona, no? Tothom sap qui, se'n beneficiava d'aquest gran macroprojecte, no? Perquè eren unes terres molt concretes, era una zona molt concreta.
Llavors van sortir alguns promotors immobiliaris que tenien terrenys i finques i el que volien és que aquesta àrea d'afectació de la segona Igualada i de l'arribada del tren que suposava construir tot un moll sec es fes en terrenys de la seva propietat i que ells en poguessin assolir el control de les ventes i del negoci associat. Lo lògic quan fas un creixement és que es faci amb taca d'oli. No pots pretendre, doncs, mira, de cop tenim un poble i de cop, a més de créixer doncs, seqüencialment, mica en mica, anem engrandint el poble, anem a fer de cop i volta un gran creixement en una zona que no hi ha ni infraestructures ni hi ha res, sinó perquè hi ha algú que li interessa ocupar uns terrenys. I anem a fer allà el gran creixement en població i el gran creixement en indústria. Vam viure aquestes pressions d'aquests empresaris que treballaven activament per aconseguir que l'afectació anés a casa seva i que fos segons les seves necessitats. Aquesta gent, per exemple, tenia la capacitat de contactar amb els ajuntaments, de fer ofertes, de proporcionar-los maneres de subvencionar activitat de l'Ajuntament, com per exemple la confecció d'un pou, a canvi de que els seus terrenys quedessin inclosos i afectats per aquest pla. Quan el 2007 el govern del PSC de Francisco Guisado va iniciar el POUM, que preveia la inclusió ja i requalificant el sòl, passant-lo a urbanitzable industrial, quan es va fer aquest POUM es va pressupostar amb 400.000 euros, cosa que és un preu desorbitat. Però es va donar la curiositat que l'Ajuntament del Guisado va fer un acord amb el Consorci de la Zona Franca i una empresa que es diu 47, que era de la família Singla, en la que Zona Franca i la família Singla pagaven tots els 400.000 euros del POUM. Però aquest pagament quedaria anul·lat si finalment Can Morera no quedava inclòs en la modificació del POUM. És a dir, això és una absoluta irregularitat, perquè un particular, sigui empresa o sigui el Consorci de la Zona Franca, no pot condicionar un ajuntament en el planejament a canvi de jo et pago el POUM, però tu m'hi poses el meu solar. Si no m'hi poses el meu solar, jo em faig enrere i ja no t'haig de pagar el POUM. I això és el que va afirmar Guisado en el seu moment. A mi aquí a casa, que encara no se sabia res de tot això, ni del tren, ningú en sabíem res. Van vindre uns senyors a l'entrada, van trucar, tots entrajats, tots amb un cotxe molt mudat, tots negres, que volien comprar això, que els deixés entrar, que volien comprar això. I jo d'entrar els hi vaig dir, no podeu entrar, perquè a més jo això no ho tinc en venda, aneu mal informats. Què volen d'aquí aquesta gent que venen tan mudats aquí amb aquestes exigències i aquesta arrogància? I jo, sincerament, en aquell moment, com que no sabíem res de tot això, vaig pensar o que eren del món de la prostitució o que eren del món de la droga. A part d'alguns empresaris que treballaven intentant acostar la planificació als seus interessos, l'Incasòl, que és una empresa de la Generalitat, l'Institut Català del Sòl, que té la potestat de poder comprar sòl, va iniciar un procés de compra de sòl en les zones que estarien afectades. Però la manera de fer-ho hem entès que va ser a través d'empreses externes que contractava. I l'arrogància d'ells i la xuleria cada vegada anava en un moment quan jo els deia no, és que sóc jo la mestressa d'aquesta casa, no us deixo entrar, esteu mal informats, això ja us ho he dit una i dues i tres vegades, que no està en venda. Que arribaven en el territori treballadors d'empreses contractades per l'Incasòl que venien a comprar sòl, a parlar amb els pagesos i explicar-los que d'una manera gairebé amenaçant que havien de vendre els seus camps perquè aquests sòls estaven afectats i que si no ho feien els expropiarien. Fins al cap de 3-4 mesos no ens van dir que volia passar el tren per aquí, que estaven interessats en comprar terres, amb nosaltres segurament que ens haguessin donat 4 duros més i ells els haguessin tret el pastissal d'això. Gent del grup, doncs, hi havien anat a casa seva i els havien ofert diners per marxar i per deixar allò perquè s'havia de construir. El pobre pagès que diu, oh, bueno, pues mira, ja en trauré alguna cosa més, pues potser va caure, perquè tampoc no sabíem el que hi va caure dintre d'això. Terres d'aquí al meu costat es van vendre també cap a l'Incasòl. Jo estic envoltada d'Incasòl. L'Incasòl és un institut públic.
públic, per tant, és propietat de tota la ciutadania, és nostra, no? Ja sabem que quan hi ha actuacions urbanístiques, tu passes un terreny de no urbanitzable a urbanitzable, aquí hi ha una plusvàlua. I a mi em costa molt resoldre aquest dilema, no? De fins a on ha d'arribar un institut públic comprant terrenys pensant en el bé comú, però sense que hi hagi aquesta transparència i sense que es publiqui aquesta informació i quedi recollida en algun lloc, simplement perquè la ciutadania ho pugui saber, pugui entendre el que està passant abans de que s'aprovi el pla. No? Llavors, a mi em costa molt resoldre aquest dilema. Com que d'entrada tot això hi volien fer naus, i volien fer coses, el terreny pujava de preu. El no poguer-hi fer naus ni poguer-hi fer ara res, doncs clar, tot ha quedat com a terra normal. Si els de l'Incasol n'han pagat el doble del que volia aquest terreny, està clar que ells el que volen és treure'n alguna cosa, també. Jo estic segura que tard o d'hora tornaran a lluitar per fer-hi una cosa o altra d'aquí, perquè amb ells del cultiu no en treuen res. L'arribada del pla a la població va ser sobtat perquè no hi havia hagut cap consulta prèvia ni cap anunci, sinó que va sortir el pla a exposició pública i llavors algú se'n va assabentar i ho va fer circular. Clar, comences a parlar amb un, comences a parlar amb l'altre i aquí ens hem de mobilitzar i així va sorgir, no, el moviment. Quan va sortir l'aprovació de l'aprovació inicial, la publicació, que hi havia un mes i mig per recórrer, en el que és un document feixuc que cap de nosaltres coneixíem i ens vam haver de fer savis en urbanisme per entendre tot el que era això, i d'aquí van sortir les primeres reunions aquí a l'Espel. I llavors es va fer un grup de gent de l'Espel, pel fet de ser de l'Espel, de pagesos, però no només de pagesos de la zona de l'Espel, sinó de tot l'àmbit del terme d'Òdena, inclús de l'altra banda d'Òdena, vull dir que això va ser molt interessant, amb el recolzament també de la Unió de Pagesos. I després també hi havia gent de la resta de la comarca. Hi havia dues, diguéssim, dos camins, no? Dues fites per aconseguir la part de mobilització social i la part, doncs, més legal, que és la presentació de les al·legacions. Treballo al sector agroramader. Nosaltres, la meva família, som de pagès des de fa molts anys i a mi des de petit sempre m'han agradat els animals i en cuidar-me'n i ser-hi. I això és el que em vull dedicar i és el que m'agrada. I de joves agricultors sí que n'hi ha molt pocs, ja que és una feina molt dura i que requereix moltes hores i és molt sacrificat, però també sé les seves recompenses. El primer pla director era petit, tenia 8 o 9 anys, i bueno, no me'n recordo molt, però sí que me'n recordo que va generar un impacte a la nostra família i a l'entorn, ja que era un problema a l'hora de poder seguir treballant de lo que treballem ara. S'apliquin les línies d'acció ambiental de les agendes 21 locals aprovades. Que com que jo sentia tot el dia a casa i a tot arreu, bueno, manifestacions i tot, que hi havia aquest pla director, que eren polígons que no volíem i no sé què, un dia a l'escola em van preguntar, bueno, era una autobiografia, i preguntaven quines altres coses fas a la teva vida? I jo vaig posar activitats contra el pla director, no el pla director. Vull dir que és una cosa que teníem tan mamada que al final ho acabaves portant a la vida sense saber què és el que estaves dient, no? Bueno, això del pla director, me'n recordo que vam fer una foto amb les pancartes, jo també hi era, aquella foto. Un dels lemes era pel 2026 tenim altres plans, no? Llavors es va agafar, doncs, el jovent, no? Sobretot dels llocs més afectats. L'idea aquesta de que teníem tota una generació sota nostra i que amb aquesta planificació li estàvem condicionant el seu futur. I què significa això? Que en lloc d'una torre de Caramont, d'aquí 10 o 15 anys, n'hi haurà 4, i el mateix passa.
massa jorba, que seran 3 jorbes més. I aquesta és la previsió de creixement, de que en tan sols 15 anys doblem la població de la Conca d'Òdena. Perquè no és una ordenació del territori, sinó una ordenació dels guanys immobiliaris. Menyspreu, rebuig i expulsa de casa seva la gent que sempre hi ha viscut, que les ha treballades, les ha conreades i en té cura. I que no respon a cap necessitat pròpia de la comarca ni de la gent de la comarca, sinó únicament i exclusivament a interessos especulatius. Per això, diem no al pla director i per això demà serem tallant l'autovia, serem tallant la luz. No volem créixer així. Pel 2026 tenim i ens mereixem altres plans. Volem un pla director que ens respecti. Autovia 2, això és històric, 11 de març del 2007. Darrere d'un moviment que en molts casos sí que és reactiu, no? I certament doncs, moltes pancartes i molts eslògans inicialment són no a, no? No a l'abocador, no al trasbassament, no al... però és una reacció normal i lògica, no? Perquè un territori normalment no està pensant generalment en com l'endreçarà, no? I no està pendent d'aquestes amenaces i per tant quan apareix això doncs el normal és dir, escolti, això no ho vull, no? Darrere de tot aquest raonament de per què arribes a dir no amb una cosa, hi ha molts sís. El que passa és que molts sís d'aquestes, moltes expressions en positiu, no estan manifestades a l'inici del conflicte, sinó que formen part, no, d'un intangible, d'un col·lectiu que pot ser més o menys gran, d'un territori, que el seu inconscient sap què vol defensar, el que passa és que potser al començament no sap com expressar-ho. I per tant la reacció normal és dir, no, jo allò no ho vull. Alguns elements de quins eren els nostres plans sí que els teníem molt clars. Teníem molt clars, per exemple, que no volíem perdre l'oportunitat que tenim de tenir l'agricultura al costat de casa. Teníem molt clar que el futur havia de passar també per la formació de la gent que vivim al territori, que tinguem oportunitat de desenvolupar el que hem après a prop de casa, que no vingués una empresa de fora i que determinés què havia de ser. Per tant, teníem clar que el futur passava per la formació. I teníem clar conceptes que avui dia es comencen a veure més bé, però que en aquella època encara no eren tan clars. I era que el respecte a la natura, al medi ambient, al clima, són factors fonamentals per tenir un futur sostenible a l'entorn. Quan nosaltres el 2006 vam fer aquella famosa foto amb aquell logo pel 2026 tenim altres plans, 2026 ve donat perquè era horitzó que marca el pla director urbanístic, per tant ens queden pocs anys i no s'ha fet res, el qual dona a entendre que no farem res. I nosaltres teníem altres plans, però en el fons tampoc érem experts en urbanisme. I de fet jo segueixo pensant ara moltes vegades en temes d'aquests, que la ciutadania tampoc ens toca fer propostes. És a dir, en tot cas, nosaltres el que hem d'expressar la nostra sensibilitat és l'administració, els que cobren per fer-ho, que hem de pensar que són els millors i que, per tant, cobren per fer una feina i que l'han de fer ben feta, però que han de tenir també en compte la ciutadania, no els interessos de quadre que van a córrer despatxos i els expliquen el que necessiten, no? I, per tant, moltes vegades, potser vam pecar una mica d'innocents no fent propostes, però tampoc no me n'arrepenteixo ara. Els plans és el fet de créixer amb taca d'oli, créixer de manera sostenible i lògica. No podem voler afectar un lloc de cop sense tenir-hi ni serveis ni res. Quin sentit té? I per altra banda, sempre que estem pensant en créixer no pensem mai en la pagesia, no pensem mai en la gent que és el nostre sostent. O sigui, la vida, l'alimentació ve per part dels nostres pagesos. Amb ells no se'ls té mai en compte. Perquè, com a mínim, el no fer res, que l'opció zero sempre és una opció amb urbanisme que s'ha de contemplar, l'opció zero és mantenir el que hi ha i no fer res, com a mínim aquesta opció, aquest pla de no fer res, com a mínim ha estat interessant i ha estat satisfactori pel territori, perquè seguim tenint tot aquest entorn natural que algú es volia carregar ja el 2026. Terminar d'on està i a reclamar un futur digne, a reclamar que encara es pot ser pagès a la comarca de l'Anoia, que la pagesia té futur i que nosaltres encara mengem el que surt del camp. No coneixem encara ningú que s'alimenti de totxos, per molts diners que li hagin donat els totxos. El
el pla director es va aprovar, el que va passar és que a l'hora de desenvolupar-se, aquest pla director necessitava del POUM, dels ajuntaments. I l'Ajuntament d'Òdena, quan hi havia els socialistes, van començar a fer un POUM. Però la població, en les següents eleccions, li va retirar la confiança en els socialistes i la va donar a l'oposició, que era contrària a tirar endavant aquests projectes. Del munt de recursos que vam presentar, no en van admetre cap de les esmenes que vam fer i, per tant, es va preveure, en l'aprovació definitiva, va quedar un pla que preveia 250 hectàrees de sòl industrial i una zona de no sé quantes hectàrees que ara no recordo, que preveia un creixement de 5.100 habitatges. No? D'això es veu que no en queda res i, per tant, qui tenia raó érem nosaltres, perquè des del 2008 que es va aprovar doncs no s'ha fet absolutament res, res, zero. Bueno, doncs una mica es va aconseguir parar tot aquest pla. Parar, tot entre cometes, perquè el dia que vulguin ells tornar, això és un pastel per ells, és un pastisset. Nosaltres el que preteníem era canviar el pla director perquè això, a dia d'avui, segueix estant vigent. És a dir, si algú vol fer sòl industrial a Òdena, així, d'entrada, l'hauria de fer en aquestes zones que preveu el pla director urbanístic d'Òdena. I si volgués fer creixements residencials, posar 5.000 habitatges, doncs els haurien de posar, doncs mira, d'aquí cap allà, fins a la carretera de les Maioles, 5.000 habitatges, no? Bon dia, són les 8. El polígon de Camp Morera podria generar 1.600 llocs de treball a la comarca de l'Anoia. Així ho assegura la família Singla, propietària de la finca de Camp Morera, on el pla director urbanístic de la Conca d'Òdena preveu construir un polígon amb parcel·les de gran format. És una informació de Montse Sanou. Bon dia, Xavi. Els terrenys de la família Singla suposen unes 200 hectàrees de les aproximadament 370 que preveu aquest projecte de macropolígon industrial. Segons Pepe Singla, la creació d'aquest polígon a Òdena suposaria grans beneficis per a la comarca, ja que existeixen importants empreses interessades a instal·lar-s'hi. Es tracta d'empreses relacionades amb els sectors de la logística, l'automoció i les TIC. Singla assegura que gràcies al polígon de Camp Morera es podrien generar 1.000 llocs de treball directes i 600 d'indirectes. Passen un munt d'anys i estem al 2021 i seguim amb els mateixos problemes. Seguim amb una planificació que no té en compte el territori. Els plans urbanístics del 2000, bueno, d'aquesta nova generació, són fruit de la llei òmnibus d'urbanisme del 2011 i hi ha un canvi transcendental, que és que la Generalitat, quan els redacta, no necessita que després l'Ajuntament derivi un altre pla urbanístic per urbanitzar aquests terrenys. Ja directament es classifica com a urbanitzable i, per tant, es poden desenvolupar. Per tant, ja no són plans de coordinació entre ajuntament, sinó són plans d'actuació directa. La Generalitat directament pot venir i urbanitzar i ja no necessita passar pels ajuntaments. Les forces impulsores ara, hi ha diversos actors. Un és, per part de la Generalitat, està pensant és en empreses grosses, perquè en tant tenen ofertes, segons diuen, d'empreses que necessiten molta superfície i que els hi agradaria poder oferir un lloc a Catalunya on redirigir-les. Camp Morera Industrial and Logistics Hub is designed to become the prime location for the modern industry and modern logistics of the Barcelona metropolitan area, with a global built area of approximately 1 million square meters. Sí, ja. Que ara hi ha els cordills de l'última mobilització, veus? És així. Va bé. Gràcies. El procés va ser que va sortir una notícia, no? I a partir d'aquesta notícia vam dir com tot això es parla en despatxos a Barcelona i llavors doncs surt la bomba, no? Ens tiren aquesta bomba que d'algú la qual ningú sabia res. I bueno, quan va aparèixer, pues, es va tornar a reactivar tota la gent, es va tornar al moviment. O sigui que era una cosa que m'afectava, ja que és una cosa incompatible amb el que jo em dedico.
Llavors vam agafar com des del relló que ens han deixat els nostres pares, no? Dir, home, ningú està fent res, els pares han lluitat molt per això, intentem continuar aquesta lluita que han fet ells. Jo penso que de plans n'hi ha molts i la gràcia és poder-ne parlar i poder obrir aquest debat. Sí que crec que hi ha un debat de sobre quins plans volem pel nostre territori, però aquest debat s'ha de fer amb tota la gent i que hi ha unes persones que estan cuidant aquesta terra i unes persones que estan treballant-la, doncs parlem junts i arribem en consens entre tots i no que vingui una cosa imposada de fora. Clar, aquell jovent que teníem fa uns quants anys enrere, aguantant les lletres de pel 2026 tenim altres plans, doncs són els que avui en dia s'han fet seva la lluita. És un jovent que ho ha viscut. Ha viscut el patiment dels seus pares, ha viscut a casa seva aquesta angoixa, no?, del que es vol fer, i s'ho han fet seu, s'han format. Els arguments que es donen a l'hora de treballar i de lluitar contra això són encara millors. Gràcies per ser-hi, per ser avui aquí i ajudar-nos a dir ben alt i ben clar que l'entorn rural de la Conca d'Òdena no és una reserva de sòl a disposició dels especuladors. És un espai ple de vida i de valor. I som avui aquí per deixar clar que no deixarem que se'l carreguin. Els alcaldes de la Conca i alguns empresaris amics pretenen que la Generalitat aprovi l'actuació urbanística més gran que s'hagi fet mai en aquest territori. Què volen fer amb aquests terrenys? L'únic que sabem és que són terrenys ara que són rurals i volen que passin a ser urbanístics. Què es vol construir? No se sap. Al llarg de la història ens han explicat que hi ha gent interessada en construir, però gent concreta, una empresa concreta, encara no la sabem. Costa d'entendre la necessitat d'aprovar un pla director urbanístic amb uns creixements molt importants abans d'esgotar tot el sòl que tenim o abans de fins i tot provar algunes innovacions urbanístiques que es podrien fer amb algun polígon industrial buit, que per què no podem plantejar-nos fusionar parcel·les si és que són necessàries parcel·les més grans. Hola, sóc Pepe Singla, promotor i portaveu del projecte de Japòdena. Avui volia celebrar amb vosaltres que s'ha signat recentment un acord, un manifest entre les diferents entitats del món empresarial i social del territori sobre el posicionament de la comarca com a gran pol industrial a dintre del país i Europa. El manifest parla d'atraure inversions de gran format. Com sempre, hi ha uns empresaris que estan ben posicionats i que tenen la informació abans que ningú. I aquests empresaris volen tornar a aprofitar l'ocasió perquè aquestes actuacions vagin en benefici seva. Curiosament, com nosaltres tenim els nostres fills que aguanten les pancartes, aquests empresaris tenen els seus fills que segueixen el seu negoci. I el que era el pare que abans treballava per als seus terrenys, ara és el fill. I és el fill el que ha tingut contactes a través de la Generalitat, el Departament d'Empresa, han intentat col·laborar amb el Departament d'Empresa per tirar endavant projectes que els beneficiés o fins i tot que fossin els seus projectes. Però sobretot dir que no és d'iniciativa privada. Evidentment que nosaltres com a titulars privats de la finca tenim un aprofitament, com és lògic. És una finca que és una finca privada, tot i que a vegades se n'ha parlat com si fos de titularitat pública i de tothom, que ens l'estimem molt, però que ara us explicaré el projecte que volem fer perquè creiem que és donar-li un millor ús. Pels documents que he pogut llegir, a l'inici d'aquest pla es troba vinculat a uns acords en els que també intervenia el Consorci de la Zona Franca de Barcelona. Jo em pregunto què hi té a veure amb una àrea rural com aquesta, la zona franca. No ho sé. L'especulació que està vinculada a la voluntat d'aquest pla urbanístic d'aquí, però a la voluntat de la zona franca i a la voluntat de tot allò que ens ha dut a la crisi, ha estat certament fatal. Aquesta crisi va començar sobretot per la voluntat especulativa. Especulativa amb dos terrenys. Un
que el vàrem viure molt a prop i que l'hauríeu pogut veure si s'hagués desenvolupat en el seu moment aquest pla, que és l'especulació urbanística. Mirar de quina manera doncs comencem a construir, per vendre, revendre i començaré a guanyar diners. I encara que en petita escala, el que es volia formular a l'Espelt d'Òdena no és altra cosa que una especulació immobiliària. Aquesta transformació de fer carrers, carreteres, infraestructures, mai l'havíem fet tant i amb tanta intensitat, tanta extensió, com en aquests últims 40 anys. Això no s'havia fet mai al llarg de la història. I justament aquests anys de major intensitat en la transformació territorial l'han fet sense un full de ruta. Per tant, això el que ha afavorit, quan no hi ha ordenació del territori, afavorís la llei del més fort. Actualment és qui té més doncs, diners o més capacitat d'inversió o més capacitat d'influència sobre l'estructura administrativa. Llavors, una persona, un inversor, una inversora, una empresa que volia fer una cosa a determinat lloc, doncs generalment a Catalunya no ha tingut massa obstacle, perquè com que no hi havia cap ordenació, se li adequava, no? Es feia planejament ad hoc, no? Planejament expressament per facilitar-li que es pogués fer doncs, una nau a no sé on, un polígon de no sé què, passar no sé quines infraestructures per no sé on. Yo creo que necesitamos atraer a la industria, crear puestos de trabajo y que se desencallen proyectos que llevan muchísimos años encallados en Generalitat. Por poner un ejemplo, el tema del polígono de Can Morera. Este tema se ha hablado desde hace más de 10 años y todavía está ahí, estancado, parado, no se hace nada. Y yo creo que Salvador Illa nos va a ayudar a eso, a promocionar el territorio, a promocionar la conca de Òdena y toda la Noia. El que és claríssim és que aquesta especulació ha anat acompanyada d'una cosa que es diu corrupció. Em penso que en aquesta comarca tothom coneix més bé que jo el nom d'un personatge que es deia Cingla, que va ser detingut a l'operació Pretòria i que tenia que veure amb casos de corrupció en els que recordarem que es va haver implicat l'alcalde de Santa Coloma de Gramenet, el senyor Bartomeu Muñoz, el senyor Prenafeta, el senyor Alavedra, etc. etc. Josep Cingla és un dels dos constructors detinguts com a integrant de la trama Pretòria. Cingla va pagar un pla urbanístic a canvi de sortir beneficiat, segons que informa avui mateix el diari El Mundo. Va utilitzar la seva coneguda amistat a favor del regidor Bartomeu Muñoz per influir en molts municipis de la comarca, de la nostra comarca de l'Anoia, de color socialista. Un d'ells és aquest municipi, el d'Òdena. Després de saber que aquests terrenys pertanyen a un senyor que la seva activitat empresarial havia sigut durant molt temps requalificar terrenys per construir obra pública. Doncs un professional, tenim aquí a la comarca d'això, resulta que té molts terrenys aquí i que vol fer exactament el que sap fer. Aleshores, quan ens expliquen cada una d'aquestes històries de per què necessitem, ens costa molt de creure. Passàvem per aquí l'autovia uns companys, quatre pagesos, dos del Maresme, un del Parc Agrari del Baix Llobregat i l'altre justament de la zona de Gallecs, zones en les quals, en teoria, es volien fer grans actuacions urbanístiques que s'han aconseguit aturar a partir de la mobilització, de l'organització de la gent. El que passa que una lluita contra una operació urbanística o especulativa de gran envergadura, ostres, si no es planteja bé, es pot perdre, no? L'experiència nostra va ser de crear plataformes unitàries i, per tant, i em sembla que aquest és el model. Organitzeu-vos, feu reunions, les assemblees, si se'n fa 5 a la setmana, millor que una, i fer debat. Fer debat perquè la gent ha de tenir arguments. La gent, perquè es mobilitzi, doni la cara i planti cara, n'ha d'estar convençuda d'allò que està defensant, no? Sobretot animar l'organització de la gent, no? La planificació al final és visualitzar i planificar un desig que mai pot estar monopolitzat ni institucionalitzat, ha de ser vostre i de tota la gent que s'estima doncs aquesta zona, no? Igualada avui és la comarca amb més atur de tota la província de Barcelona, per no dir de tota Catalunya. Aleshores, estic d'acord amb algunes coses del pla director, però el que no podem dir és que si l'especulació d'uns quants per guanyar diners, les repercussions que pot tenir en llocs de treball.
I quan es parla d'un polígon industrial com a oportunitats de feina, molta gent es pot pensar doncs, que bé, que potser tenim raó, que realment la feina és un problema. Però potser amb això li podem donar la volta. Potser seria possible promoure llocs de feina relacionats amb el sector primari, com estan fent en altres zones de Catalunya, com pot ser en el Parc Agrari del Baix Llobregat, en la zona de Gallecs o en altres països on el tema de l'agroecologia, Suïssa, segons quins indrets d'Alemanya, etc., estan molt més avançats. Per què no podríem pensar que 1.000 o 2.000 persones podrien arribar a viure de llocs de feina directes o indirectes associats a activitats agrícoles que es poguessin desenvolupar en aquests terrenys que es pretenen requalificar com a sòl urbà? Que no ho estiguem fent ara no vol dir que no sigui possible. Pensem que actualment l'agricultura, les activitats lligades a l'entorn rural, no només és la producció d'aliments, és la producció de serveis ecosistèmics, és el turisme rural, és la descoberta de l'entorn per part de la societat urbana. El món rural es va oblidar a partir dels anys 50. Es comença a desprestigiar tot el fet rural, el treball rural, que és la pagesia, etc, etc. I arriba un moment que tot ha canviat tant. El món rural s'ha buidat, el Catalunya s'ha tornat molt més verda, però el treball agrari està on està. Estem en mans de tendències globals, de pressions globals, etc, etc. I ens podem queixar a la taula de drets dels treballadors i després anem a Zara, ens podem queixar de com s'està privatitzant l'aigua mentre ens bevem la Coca-Cola, que és l'empresa que està comprant més aigua privada. I sembla que darrere fons hi ha que és més barat. I constantment aquest tema me'l trobo, és que no es pot perquè no ens ho podrem permetre. La pregunta és com creu vostè que podem començar la narrativa, perquè sembla que som nosaltres els que estem alimentant a les empreses que després fan lobby amb els polítics, que després ens fan marranades a nosaltres i anem, ens queixem, però després el nostre consum no està sortint. Seguim alimentant aquest cercle viciós. Per exemple, avui hem tingut aquí la comarca d'Aret, que fan cistelles, t'ho porten a casa i ara comparem els preus i són els mateixos preus que el Caprabo. Però encara la gent que és conscient i que volem parlar-ne, encara ens costa molt tirar endavant i fer l'acció. Compra consum local, compra amb la gent que estan apostant per aquestes coses. Votar, en teoria, ho fem cada 4 anys, o si és que hi ha eleccions diferents, cada 2 anys o cada any i mig. Però comprar ho fem cada dia. I per tant és evident que a partir de la compra podem determinar exactament el que volem. Que potser arrelat al territori, arrelat als valors que tenim aquí a la Conca, també és possible desenvolupar una economia més enllà del que tinguem que ens serveixi per dinamitzar la comarca a nivell econòmic. Més falta que hi posem una mica d'amor a la terra i una mica d'imaginació. I potser no només vi, sinó potser es poden plantar 1.000 coses més, com deia el Talavera, que la terra és futur. I és el que hem de defensar. Gràcies, consellera, perquè avui la consellera Chacón ha presentat projectes en l'àmbit de l'empresa, en l'àmbit de la indústria. Amb un pla d'ordenament urbanístic especial per la Conca d'Òdena que facilitarà que 300 hectàrees es puguin destinar doncs, activitats industrials. Avui no hi ha massa bona visibilitat, però ja veuràs, aquí hi ha un bon punt. El que volen fer, clar, hi ha, de fet hi havia 3 espais de polígon, 3. Un era Can Titó o Can Morera, l'altre era Jorba Igualada, i l'altre era l'aeròdrom. Llavors, Can Titó, Can Morera, sembla que no els faran. És a dir, perquè hem aconseguit que Can Titó no entri i Can Morera, l'Ajuntament de l'Espel, ja ho havia posat en el seu programa electoral. Però la part de Jorba afectarà això, ja ho veuràs, vine. És a dir, no estem en contra de que s'instal·li una empresa a la comarca. I ara, nosaltres volem que vinguin empreses que portin feina, però volem que hi hagi aquesta balança, volem que hi hagi aquesta discussió prèvia sobre aquesta balança. Cost, benefici. I cost per nosaltres també és rebentar terreny. És a dir, té un valor el paisatge, té un valor la zona agrícola i té un valor la zona forestal. I potser no hem de pensar en creixements de 200 hectàrees que marquen tant el que serà l'estructura del territori, sinó pensar en actuacions més concretes. Escolta, hi ha algú concret que s'hi vulgui posar? Posem-ho sobre la taula i debatem-ho. Però cosa concreta, diguéssim. No anem a fer-ne 200 i a veure què passa. Perquè no sabem com serà el futur. Aquests terrenys no són només importants per la seva riquesa natural, sinó perquè també ens donen la capacitat d'autogestionar-nos
i, bueno... Clar, principalment d'aconseguir la sobirania alimentària, no? Una transformació territorial de 200 hectàrees marca el que és el futur d'un territori de manera bastant transcendent i bastant important, fins i tot si es queden desocupades. Marquen. Castells ha explicat que des del seu govern creuen a la necessitat bàsica de tenir polígons adaptats, amplis i competitius. I aquesta és una comarca, una situació estratègica per encabir aquests polígons de gran format. És més que necessari perquè això podrà comportar un creixement econòmic a la comarca. Hem vingut a plantar-nos aquí, al mig de la carretera, perquè la Generalitat i 7 alcaldes han decidit que el millor per al nostre futur és requalificar com a sòl industrial més de 450 hectàrees de les zones agrícoles més fèrtils de la Conca d'Òdena. Els espais naturals propers a les ciutats beneficien la salut i la qualitat de vida de les persones. Són els que mantenen la biodiversitat que ens permet viure. El motiu que sempre treuen els promotors d'aquest pla per justificar-lo és la lluita contra l'atur, un problema que ens preocupa a tots. Però nosaltres creiem que si hi ha atur no és perquè hi falti sòl industrial, no és tan senzill. Si no, no s'entendria que Montbui, el poble que té l'índex d'atur més alt de la comarca, també sigui el que té el polígon més buit. La Conca necessita un model de futur sostenible per la seva gent i no projectes especulatius al servei d'ambicions polítiques. La plataforma Jorba Reflexiona, vam veure que hi havia poca informació respecte d'aquest projecte de grans polígons a la comarca i ens vam organitzar i vam sol·licitar formalment una consulta popular al municipi. Avui estem molt contents perquè hi ha molta participació. Ens sembla que és dels primers casos en què una cosa així es posa a consulta popular. I estem contents perquè, a part de que veiem que hi havia molta gent a votar, això vol dir que ha interessat, ja durant tota la campanya ens ha semblat que feia poble això, és a dir, que cohesionava, que feia que la gent parléssim i que ens coneguéssim més entre els veïns. Nosaltres no volem ser una entitat que vagi reaccionant davant de propostes estrafolàries que ens arribin sobre el territori. Volem ser una entitat que construeixi. Aquesta és la... Però la base, hem hagut de gastar molts esforços en això i encara sabem que els haurem de seguir gastant. Pertany a un moviment de defensa del territori, a una plataforma, digue-li com vulguis, és una cosa que no acaba mai. Com ser pagès, no? Vull dir, tot l'any hi ha feina, doncs això de defensar el territori sempre n'hi ha de feina, vull dir, per tant això no s'acaba mai. Però també és veritat que s'han d'aprofitar els mesos, anys o dies o setmanes de calma, és a dir, de que no tenim aquest conflicte, per generar propostes, perquè les persones sempre treballem més a gust quan treballem en positiu i no en contra de. Sí que hem de tenir clar quin és el projecte de territori que es vol, si realment volem ser una plataforma logística o volem ser alguna cosa més vinculada amb el creixement endogen, amb el creixement propi del nostre territori. És a dir, com tots a la vida tenim més o menys projectes, més o menys endreçats, els territoris també han de tindre aquests projectes de vida, no? I hem de saber visibilitzar a uns anys vista cap a on mos agradaria col·lectivament tindre ordenat aquell territori. Doncs crec que ha sigut un fenomen que ha fet bullir la sang a tota la gent de la zona, potser no tota, però gran part. I crec que és superpositiu que gent jove s'impliqui en temes com aquests, que segurament que molta gent jove mai havia valorat l'entorn que té. Els pagesos som un segment cada dia més petit de la població activa i és cert que continuem mantenint, doncs, l'espai endreçat i cuidat i que ens generi, doncs, aliments de qualitat i de proximitat, no? Que ens sembla que és el que farà que persones es quedin a pagès, treballant de pagès, si realment hi veuen unes expectatives de futur de viabilitat econòmica. Llavors, des de l'entitat Eixarcolant, el que estem promovent és un projecte de parc agrari. Més que un element de protecció com a tal, el parc agrari és una excusa per dinamitzar, per generar dinàmiques, per generar elements tan simples com que el pa dels forns de la Conca d'Òdena, ara cap
dels forns de la Conca d'Òdena, cap utilitza farines ja no de la Conca d'Òdena, sinó de Catalunya. Una cosa tan simple com generar una dinàmica que a partir del consum de pa, que és quelcom que mengem tots cada dia, puguem valorar el territori, això sí que ho pot ser el parc agrari. Ser una eina d'evitar que aquí es faci un polígon, per se no, però sí, evidentment, hi ha més gent dels que estem aquí que ens estimem aquest territori, el dia que hi hagi una amenaça urbanística, segurament hi pot haver una resposta social més forta en contra d'aquesta possible especulació. Hi ha altres formes de crear ocupació, com per exemple aquí al nostre poble, Jorba, doncs s'ha creat una empresa que potser ningú hagués donat un duro fa 10 anys i que està ocupant 8 o 9 persones, que és eixarcolant. Iniciatives com aquesta podrien sortir de la comarca. Si cuidem el nostre entorn, podem també treure profit d'aquest entorn cuidant-lo, no? Jo crec que tenim una idea equivocada del que és creixement. Quan diem la paraula creixement, ens ha inculcat el capitalisme que la idea de creixement és sempre intentar aconseguir més i més i més. Potser créixer no vol dir aconseguir més, potser créixer vol dir aprendre a conviure, aprendre a reflexionar, aprendre a aconseguir les coses sense haver de destruir el que hi ha al nostre voltant. Estem pensant en un territori en el que hi hem de viure nosaltres i les generacions que venen. Per tant, jo crec que és prou important com perquè el discutim a fons, abans de fer una altra afectació. Aquest món no només és especulatiu, no només mata a la gent que no pot sobreviure, no només genera diferències cada més grans, sinó que un tercer tema, en el qual també hi té a veure la qüestió que avui hem plantejat, que és la supervivència del planeta, el tema ecològic. L'estem esgotant. No pot ser. La humanitat ha de canviar radicalment els seus principis. Per tant, ja ho veieu, el que podia haver passat aquí, espero que no passi, tot i que sé que ara hi ha voluntat d'actualitzar-lo els propers 2 anys, podria ser un magnífic exemple de com volem aquest capitalisme que no funciona i que no ha de ser mai el desitjable. Moltes gràcies. Que entreu per al mansa. No sou lladres de saquer, que ens poseu la cova en casa i des d'ella governeu. Governeu de lladros i esclafar un país perquè d'aquella sembrada continuen collint fruits. Hi ha un licor en la resina i els antics oliverats que fa tendre la memòria. Yeah, claro.